Aquesta és la nostra pàgina d'inici. Aquí a la dreta podreu veure el nostre logotip del grup de màgiques i a l'esquerra el nostre títol de la infància vulnerable i les TIC. Us volem ensenyar com podeu navegar a través de la nostra wiki. Aquí trobem un petit índex molt senzill i molt gràfic per anar al cos del treball. A l'esquerra trobem un índex més complet en el menú de navegació. Un altre tipus de materials que podem utilitzar pel contingut són els vídeos. Aquest tipus de vídeos estan incrustats i es poden veure immediatament. Un altre tipus d'índex que podem trobar són aquests més específics que trobem a cada pàgina. A mà dreta els podreu observar. El que és clau d'aquests índexs és que ens porten a diferents títols i subtítols del llarg del contingut. El segon tipus de vídeos que trobarem són aquests vídeos enllaçats amb aquesta imatge, que complementen la informació donada. A l'espai del contingut també hi trobem un preig incrustat amb una visualització immediata. Finalment, l'últim índex és el quart, horitzontal, al final dels apartats per retornar a l'anterior. Aquests enllaços ens serveixen també per avançar i retrocedir entre les mateixes pàgines i facilitar la lectura. Clica i descobreix!